Tothom ho tenia ben clar. Divendres a Santa Maria només hi havia un plat únic per menjar. Hem vingut a menjar fred. Però hem vingut a estar aquí al sopar. Sopar de què? Fes de lo que fa. De frit. De 7 associacions i entitats d'Espoble prepararen un any més 500 quilos de frit aproximadament. Una vetllada que començà quan ja passaven les 9 de vespre i on tan sols per un euro se podia degustar frit de mer, però també un altre de verdures. Nostro és clàssic, rudimentari i clàssic. És de fora viu, ho feim així, res més. Un poquet contet, un poquet saladet, a punt per beure molt de vi. Fan un frit diferent que se li va ocorrir fa un parell d'anys, que és completament vegetal, sense cap tipus de carn i tot, i està boníssim, si el vols provar. Santa Maria i gent d'altres pobles veïnats no podien donar cap altra resposta que no fos positiva. Boníssim, el millor de tots. De l'Institut de Santa Maria ho han fet les mares, està el millor de tots. Molt bo. Bo. Pica. Pica. De què? De me. El prim mallorquí és... Bé, aquest està en el punt perfecte. Està molt, molt bo, molt bo, molt bo. No ho fem altres? No, tot l'hem fet. Que n'hem fet tots hora baixa. I ara hem de sopar en altres, perquè ja no m'ho ha quedat per ningú més. Fins i tot, qualcú no deixava mica en el plat, per si de cas no en podia repetir. Espérate, que no he terminado todavía. Estoy pasando en la sopita de pan, para que quede bien limpio y no haya que fregarlo. Enguany la vetllada va tornar a rebre quasi 1.000 persones i és que molta gent ja ho té com una cita obligada a l'agenda. Per altres, però, era la primera vegada. Ja no havíem vengut cap pic aquí. Maldament sí que el de Santa Maria. Vengut enguany per primera vegada, està molt bé. Venim cada any, perquè tenim uns amics que són d'aquí i mos conviden. Sí, ja fa un parell d'anys, 5 o 6 anys que venim. I m'agrada molt el poble de Santa Maria, és un poble molt tradicional, molt mallorquí, fa unes festes molt guapes. Una vetllada d'esfrit de més de 20 anys d'història i que pareix que no té acabatall per ara, perquè els nostres petits del futur en coneixen ben bé els ingredients. Amb patata, també amb carn i amb verdura. I també la música pròpia de xeremies, que va acompanyar tot un vespre de bon menjar i vi, però sobretot de somriures.